Terza Rubis Terminal és una empresa de serveis industrials, portuària, logística, d'emmagatzematge de productes químics, petrolífers i biocombustibles. El que fem, essencialment, és connectar indústries i persones. Som una etapa de la cadena logística de molts productes acabats de tots els àmbits, indústria farmacèutica, automobilística, de construcció, i per això tenim terminals portuàries a Bilbao, Tarragona, Barcelona i València, i a Europa, a Holanda, Bèlgica i França. En els últims anys, el nostre sector ha canviat, s'ha transformat, ha evolucionat de la mà de la transició energètica. Podem dir que som una peça clau, un facilitador, un possibilitador d'aquesta transició energètica, afavorint el magatzematge i l'ús de combustibles verds. Veiem que el nostre impacte a la societat pot ser més positiu que mai.